Hola, sóc la Viviana Vallvé, fundadora i impulsora de The Creative Net. Porto 15 anys dedicada al món de la cultura i la creativitat, dedicada al món de la televisió, de la ràdio i de la premsa. The Creative Net vol demostrar que la creativitat és transversal i un element fonamental en tots els sectors i gran motor de negoci. The Creative Net és un projecte de 360 graus que connecta, dona visibilitat i projecte als creadors amb més talent, més premiats, més reconeguts i amb més projecció de futur. És com un LinkedIn però de creativitat i a partir d'aquí, d'aquesta part central, neixen diferents branques del projecte. Una revista digital, un blog, un programa de televisió, The Creative Lab, que són els headquarters del projecte, i The Creative Agency, que és l'agència del projecte, i amb el que fem és connectar els creatius amb la indústria i el negoci.